Hola a tots, som amb l'Oliver de Bullets Esquitxafocs, el nou cap de colla. Oliver, explica'ns una miqueta d'on ve Bullets, on som i cap a on volem anar. Hola, bona nit a tots. La colla de Bullets Esquitxafocs es va crear a l'escola d'Anglada, està aquí al costat també. I jo porto 2 anys aquí a la colla, fa un any vaig començar i aquí som, col·laborant, fent festes, amb alegria i tot això que cal fer. Molt bé, i des del LOL Anglada heu tingut un creixement? Home, doncs sí. També hi ha gent que ha marxat, gent que ha tornat ara també, hi ha gent nova, que és molt important per nosaltres també, que hi hagi alegria, idees noves també, i a poc a poc i de mica en mica estem aquí lluitant perquè la colla vagi endavant i sigui més gran i disfrutar tots. Molt bé, avui és un dia especial, estem a la festa major del barri del Gall i esteu col·laborant. Què farà Bullets avui? Avui és un dia maco perquè estem aquí al Gall, on es va crear gairebé la nostra colla. Tenim 2 colles convidades també, estem molt contents també que vinguin a aquesta colla i avui serà qüestió de disfrutar aquí, a la Rambla del Gall i tots plegats passar-ho bé, que és la condició de Bullets Esquitxafocs i disfrutar gairebé. Molt bé, Bullets Esquitxafocs és una colla infantil. Quina mena de preparació reben els nens? Els nens de vegades fem petites escoles que no fem els nens, anem a qualsevol pati d'escola i els diem què és una carretilla, com s'ha de protegir, els pares també estan involucrats, certament i molt bé, molt agraïts. És una colla molt familiar i això és d'agrair molt també. I així és això, fem preparament, que els nens sàpiguen el que han de fer i que estiguin preparats i la veritat és que fa molt bé. Molt bé, Oliver, doncs moltíssimes gràcies pel teu testimoni i esperem que el Carrefoc que està a punt de començar vagi molt bé i que la festa major en general sigui fantàstica. Gràcies també dir, per aprofitar el moment, que esteu convidats a vindre a Bullets Esquitxafocs. Tot aquell que vingui també es pot apuntar, gaudir, esteu convidats, tot això ja ho sabeu. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies.